Hola, què tal? Som la Laura Salina, mitjadora de la Ludoteca dels Espais Joves i avui estic aquí amb la Marina, la monitora de l'Espai Litoral, per mostrar-vos un dels jocs de taula que tenim aquí a l'Espai de Litoral. Aquest joc se diu Speed Cups i és molt divertit. Ara vos mostrarem com se juga. I ara vos farem un unboxing de les Speed Cups, és a dir, vos mostrarem què conté aquest joc. Hi trobarem diferents sets de cups de diferents colors. I també hi trobareu les cartes del joc, que com veus tenim diferents seqüències. Jo soc la Marina de Literal i us explicaré jugar les Speed Cups. Primer de tot, una persona que no juga en el joc tira una carta, per exemple aquesta. I els altres, el més ràpid possible, han de fer la mateixa seqüència de colors. I seria així. Groc, groc, vermell, blanc, groc. I és que el primer ho faig, guanya el joc. Ara vos farem un exemple de Laura i jo. 3, 2, 1... Aquesta carta. Uau! Ja! Ah, ja està! He guanyat! A veure, Marina! Què tal? Vos ha agradat? Voleu aprendre a jugar més coses? Si és així, responeu en aquest vídeo. I estigueu atents a les xarxes socials. Adéu!